doncs el projecte de conservació del gat salvatge va començar amb una beca, des de la Fundació del Zoo de Barcelona otorguem unes beques a investigadors, i es va otorgar una beca al grup de naturalistes d'Osona per fer un seguiment del gat salvatge a Osona. Després, al veure un cop ja els resultats de la beca, vam pensar que era interessant poder replicar la metodologia emprada per mirar com estava el gat salvatge a tot Catalunya. És el felí dels nostres boscos, és el lema de Fèlix i del projecte. El gat salvatge és l'únic carnívor que tenim ara mateix a Catalunya, que és carnívor estricte. Està arribant el llop, s'ha vist algun avistament, però de moment establert a algun lloc, sembla ser que potser pot començar a establir-se algun individu solitari, però no com a població. La metodologia que es va establir era que es volia fer el seguiment amb un mètode indirecte, que és posar càmeres d'aparell fotogràfic, i també fent transectes, es fan uns recorreguts dintre de l'àrea que es marca i es busquen rastres. Llavors, per poder fer això, com que volíem abarcar tot Catalunya a poder ser, doncs vam decidir muntar un grup, que és un grup de voluntaris, que es diu Grup Fèlix, i dintre aquest grup el que es fa és aglutinar tota aquesta gent que tenia interès i en alguns casos fer formació per rastrejar i també per posar les càmeres amb la metodologia que es va establir. Interessava molt mostrejar sobretot les zones on no tenien moltes dades els científics abans de formar-se el grup Fèlix. Si nosaltres miréssim un plànol de Catalunya, doncs hi havia molts estudis i molta gent que havia detectat gat i feia seguiment de gat, sobretot el que seria la província de Girona. En canvi, a Lleida hi havia un lloc, una persona, i a Tarragona, a Ports de Beseit. Però la resta era com un desert d'informació. Aleshores, com que en Juli sabia que la meva família és del Pallars, doncs em va demanar a veure si a través de la família podia involucrar la gent del territori a fer-ho. Vaig anar a parlar amb una cosina meva que viu a Vilaller, un poblet al costat de Pont de Suert, i em va comentar que a l'Institut de Pont de Suert fan el cicle formatiu de grau superior de gestió forestal i que es dediquen a formar gent que després treballarà en boscos, no? Agents rurals o tècnics de camp, no? De muntanya. Doncs vaig anar a parlar amb la professora de fauna, va mostrar molt interès i vam començar una col·laboració amb l'institut, en el qual nosaltres portàvem el material, les càmeres i tot el material que era necessari per fer el seguiment. Jo ho coordinava amb la professora i amb els seus estudiants, doncs vam anar a quedar un dia, vam anar a fer una sortida de camp, vam anar a posar les 12 càmeres per, al voltant de Pont de Suert, seguint el protocol del grup Fèlix, i bé, doncs van estar allà 3 mesos doncs, mostrejant. I com que és el seu territori, és casa seva, com que s'ho aprecien i s'ho estimen, doncs s'involucren més, no? És fàcil fer-los partícips d'aquest projecte. És tant que una de les estudiants de l'institut, que ella viu a la Vall d'Aran, viu a prop de Viella, que es diu Gemma Rell, l'any passat va col·laborar amb nosaltres a l'Alta Ribagorça, i quan va acabar em va escriure per privat, em diu: Marc, a mi m'agradaria muntar una estació de seguiment aquí a la Vall d'Aran, perquè considero que a la Vall d'Aran hi ha molt gat també, i podríem també tindre informació. I clar, vaig parlar amb els coordinadors, vaig parlar amb en Juli, i tots van dir: sí, sí, anem a extendre, perquè allà falta informació, i llavors així ja cobrim la comarca de l'Alta Ribagorça i també tindrem a la Vall d'Aran. L'època que es tria per fer aquest seguiment és a l'hivern, perquè és un moment en què hi ha molta més mobilitat dels gats. Per dos motius: un és per la búsqueda de menjar, a l'hivern doncs, hi ha menys activitat, diem, de petits mamífers i per tant s'han de moure més, no? De tots els animals que tenen a la dieta, ocells o mamífers. I després perquè també entra l'època de zel i llavors hi ha un moviment, diem, de búsqueda de parella. De moment, els resultats que vam obtenir l'any passat, el que ens va mostrar és que vam trobar més gat del que ens esperàvem en les zones prospectades, o sigui, vam veure que sí que encara n'hi ha, o sigui, que dintre de lo que ens podíem esperar, doncs està prou bé la població, almenys en les zones on hem mirat, eh? No, això no vol dir que estigui bé, sinó que les zones que hem mirat hem vist que està prou bé. Però sí que hi ha, el que trobem és que hi ha gat domèstic, que pot ser silvestrat, o sigui que ja viu a la natura però que ve de gats domèstics, o que pot ser que visqui en cases però es mogui també a l'àrea on està el gat salvatge.
I això doncs, pot ser un problema si al final hi ha hibridació, perquè es poden reproduir i hibridar el gat salvatge. De moment també hem vist que no estan tan malament, tot i que hem trobat algun cas d'hibridació. Per tant, ara el que estem sobretot fent més èmfasi, a part de continuar el seguiment, és mirar què passa amb aquesta hibridació per si en el futur s'hi ha de fer alguna acció per evitar que hi hagi aquest creuament.